de vegades en tinc la certesa perquè sento fenòmens paranormals que semblen poltergeist i sempre saludo cordialment. Saludos cordiales a quien nos está escuchando, sempre ho faig. Em consola perquè penso que aprenen llengües. Doncs ho he pensat en moltes ocasions. He pensat en moltes ocasions que l'Estat pot estar monitoritzant, escoltant, espiant tot el que fem els membres del govern. I l'Estat no té cap por, amb decisions unilaterals, a retorçar la democràcia per actuar contra idees legítimes. Sí, naturalment que utilitzem totes les plataformes alternatives perquè la nostra feina no és facilitar-los la feina, sinó complicar-los-la. Fa anys que utilitzem tot tipus de comunicació en el món independentista, entre altres coses perquè, fixi's, part del món independentista està a l'exili, part a la presó i part en el món polític, però també en el món cívic i social, i em refereixo, per exemple, al Consell per la República, o a l'ANC, o a Òmnium, o tants altres que han estat perseguits i criminalitzats per l'Estat una vegada darrere l'altra. I això implica que de vegades haguem de fer servir fins i tot paperets escrits, com fèiem al segle XX.